que no ens volen deixar fer una cosa tan senzilla com és votar, on ens han dit que les urnes són un perill. A molt estirar, hi ha hagut una desobediència, però no cap altre tipus d'acció. Havia el mandato d'una majoria absoluta del Parlament de Catalunya. Catalunya és una nació. Una nació sin Estado que ha reivindicado su derecho a ser, a existir. Vuit i gairebé dos quarts de nou. Meritxell Borràs, què tal? Bé. Bon dia. Bon dia. Què pensava ara quan veia aquestes imatges? Pensava, n'he vist de diverses, no? Imatges de normalitat, de poder fer mítings amb normalitat i poder-me expressar. Imatges d'estar davant d'un tribunal en el qual doncs, va fer una sentència molt repressiva. No per mi, jo crec que vaig tenir doncs una sentència d'inhabilitació perquè doncs em condemna per... Se'm condemna per desobediència, que crec que és el que com a màxim hem fet tots nosaltres, no? Jo crec que estem davant d'una repressió importantíssima i que la pateixen doncs, companys i companyes. Senyora Borràs, demà justament fa un any que vam conèixer la sentència. Sí. Voldria preguntar-li què recorda d'aquell dia, d'aquell 14 d'octubre de fa un any. Doncs mira, recordo que vaig voler anar a rebre la notícia perquè no sabia en quin sentit seria, en el despatx de la Judit Jané. I vaig anar a fer un cafè a Can Mauri a la Rambla Catalunya i quan era allà em va trucar un periodista i em va dir a quina sentència hi hauria. Això em va... Ja sé que m'ha passat altres vegades i que no és la primera vegada que passa, però això em va colpir. Sí, un periodista, sí. Per telèfon... Em va dir, Meritxell, estigues tranquil·la per la part que tu et representa, perquè doncs, no hauràs de tornar a entrar a la presó, tens una condemna per desobediència. I li vaig dir als altres, i em va dir, bé, la mateixa sentència és per tu, pel Carles Mundó i pel Santi Vila, però pel resta de persones són molts anys de presó. I me'n vaig anar de pet al despatx de la Judit Jané, i va arribar al cap de poca estona, una persona a donar-me la sentència en mà, no? I, bueno... Suposo que ha de ser una jornada per vostè molt, molt tensa. És veritat que li va arribar una bona notícia, una molt mala notícia pels altres, però el patiment de vostè de si havia de tornar a la presó o no. Sí, jo estava com mentalitzada per fer-ho, sí? Sí, sí, esclar, a mi em demanaven 7 anys de presó, per tant, no era qualsevol cosa. 7 anys de presó i hi havia aquella teoria que amb la Dolors Bassa n'havien parlat, que normalment s'acabava reduint a la meitat, per tant, podia ser que em caiguessin 3 anys i mig, 4, una cosa d'aquestes... Sí, estava mentalitzada per tornar-hi. Sí, una altra cosa és com quan un espera una mala notícia, com la mort d'algú proper. Una cosa està mentalitzat i l'altra és quan arriba. Això en sóc plenament conscient. Però sí, sí que evidentment m'havia fet pagues de la possibilitat de tornar a la presó. Meritxell, segur que vostè s'ha preguntat moltes vegades per què aquesta diferència en la sentència, no? Per què tan diferent la seva, la de Carles Mundó, la de Santi Vila, respecte als altres consellers, els altres líders independentistes? Per mi sobre els fets no té cap sentit, ho he de dir objectivament. Formàvem part d'aquell mateix govern i per tant vam formar part d'un govern que va estar doncs, per poder dur a terme l'1 d'octubre. De fet, des de governació es va organitzar el referèndum. Sí, fins a una data concreta en què, de fet, ja ho va anunciar el president Puigdemont en seu parlamentària, en el moment en què ell va dir allò de referèndum o referèndum. Ell ja va anunciar que tot el pes del que era doncs, el referèndum seria dut a terme pel vicepresident, no? Com així va ser. Però més enllà d'això, el Josep Rull, que estava, per exemple, doncs, amb tot el tema de carreteres, més enllà de fer un tuit, doncs, si tu vols, un punt agosarat o digue-li com vulguis, en el que deia aquest vaixell no entrarà en el port de Palamós, a mi ja m'explicaràs
Què és el que vam fer diferent al Josep Rull i jo, per exemple? Home, la diferència pot ser que vostè va anunciar que deixava la política. Jo també ho he pensat en alguna ocasió, perquè no hi veig elements objectius. El que passa és que si és així... Creu que aquest pot ser l'element que vostè la va salvar de tenir una condemna més dura? Jo això no ho sé. El que sí és una coincidència és que els tres que en aquests moments no estem condemnats a anys de presó són persones que per motius diversos no hem tornat a fer política en primera línia. Jo ja ho vaig dir des de la presó, en el moment en què jo havia de decidir de si anava a llistes o no anava a llistes, vaig decidir de no anar-hi, vaig dir no hi vaig. Em va semblar que els que anessin a llistes havien d'estar molt forts per entomar el que potser vindria, que era una nova onada de repressió, i per tant em va semblar que jo havia fet el que corresponia fins aquell moment i que preferia cedir pas a altres persones que es consideressin que estaven al 100% en plenitud per poder-ho fer. Per tant, vostè no va voler anar a llistes, és a dir, va voler fer un pas enrere precisament preveient el que podia venir aquesta sentència tan dura. No per la sentència. Jo no ho vaig fer per la sentència. Jo ho vaig fer perquè, per exemple, per posar coses sobre la taula, es va haver de decidir si s'investia el president Puigdemont o no. I això era evident que podia tenir conseqüències per les persones que estiguessin en aquell ple. I, per tant, jo no volia que allò que s'hagués de fer des d'un punt de vista que jo considerava que s'havia de fer de país, potser jo no hagués estat prou forta, potser em hagués pesat tot el que ja duia i em va semblar més adequat dir, escolta'm, no, que prenguin el relleu aquelles persones que verdaderament se senten en plenitud per dur a terme allò que ens comprometem quan ens presentem a les eleccions. Jo ho vaig fer amb el referèndum i em semblava que ho havien de fer els nous que entomessin la... No dic vista amb distància, suposo que està molt satisfeta de la decisió. Mira, és que no la meva decisió no la vaig lligar ni la lligo avui en el fet o no de ser a la presó. Però sí que és veritat que això s'ha produït així. O sigui, els que no anaven a llistes són els que van tenir, sou els que vau tenir una pena menor. Bueno, dir també, per fer els matisos, el Carles Mundó va anar a llistes, el que passa és que no va prendre possessió, i de fet ell va estar fent campanya durant tot aquell període, no? Fet que, com el Josep Rull, el Jordi Turull, que van sortir, com jo, el 4 de desembre de la presó, i ells van fer campanya. Jo pràcticament no em vaig fer, i els vaig... sortint d'aquest xoc important com és entrar a la presó de la forma que ho vam fer, etcètera, etcètera, jo els vaig considerar amb una fortalesa increïble. No? Meritxell, ara el govern central està tramitant les sol·licituds d'indults, que també l'afectaran a vostè. Vostè va ser de les primeres que va dir que acceptaria l'indult. Bueno, és que com que jo considero que són unes sentències injustes, tot allò que pugui revertir aquesta sentència injusta, per què no ens hi hem d'acollir? Per què no s'hi han d'acollir? Sí, però ja sap que dins del moviment independentista i fins i tot dels líders que són a la presó, alguns directament diuen que no. Ja ho sé. Que no volen, que això no ajuda a resoldre el conflicte. És que segurament no ajuda a resoldre el conflicte i el que jo crec que seria just és una amnistia, però més enllà d'això el que no ajuda gens és a tenir-los a la presó. Per tant, en aquest sentit, jo quan els veig els dic, escolta'm, d'acord, no és el que vosaltres voldríeu, no és el que considereu adequat, jo hi puc estar d'acord, però també els dic, sigueu pràctics, què feu a la presó? Si podeu, sortiu, no? I per tant, escolta'm, aquesta és una via... que existeix i per què no agafar-la per tenir... I això, a qui li diu això de sigueu pràctics? A tots, amb els que puc parlar, amb la Dolors Bassas, i ha coincidit aquest cap de setmana, que hem presentat el seu llibre aquí a Barcelona, i ara fa dies que no puc parlar ni amb el Josep Rull, ni amb el Quim Forn, ni el Jordi Turull, que són també... aquests quatre són els que jo veig d'una forma més intensa, no? Parlant de llibres, vostè en va fer un, un llibre dels dies a la presó, 34 dies de tardor i un de primavera.
aquest era el nom, és un punt poètic. És un títol molt, molt bonic, molt sí. poètic. Sí, no el vaig triar jo, el va triar l'editor, però em va agradar i per tant m'hi vaig apuntar ràpid. Sí, és un llibre que és un diari personal, és un diari personal en el qual explica doncs això, com ens vam trobar de la nit al dia a dins de la presó, amb unes circumstàncies doncs, dures, i com ho entomem això, bàsicament, la Dolors i jo, que hi som. I al final, el dia de primavera, és perquè quan jo sóc dintre la presó, doncs el que és ara el meu marit em demana per casar-me, no? Sí. I em caso doncs, aquest dia de primavera, que és just l'endemà que tots els altres tornen a entrar a la presó. Jo em vaig casar el 24 de març i ells entraven a la presó el 23, no? Va ser dur, també. S'emociona al recordar-ho, oi? Sí, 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 home, sí. És que va ser molt dur, sí. Com és que li demana matrimoni estant vostè a la presó? Si li puc preguntar, sí, perdoni, però no, ja que no, ho explica no, en el ja llibre... Ja ho explico en el llibre i sí. Es pot explicar perfectament. Perquè quan ets a la presó no et deixen les trobades familiars. A través del vidre et pots veure amb qui tu vulguis, sempre quan hagis passat la llista, etcètera, etcètera, tot uns condicionants. Però el poder trobar-te, abraçar-te, estar en una mateixa sala sense el vidre ditxós, doncs és només amb aquelles persones que et són família, no? I per tant, bueno, el Pere Carles en seguida em va dir, home, pregunta aviam com ho puc fer per entrar, i quan jo li deia, mira, és que m'han dit que o som parella de fet, cosa que no en som, i o estem casats, o tu no podràs entrar, com que la perspectiva no sabíem quina era, si seria una perspectiva d'una llarga presó, doncs em va dir, me'n recordo com si fos ara, em va dir, doncs ens casem. Que vaig dir, ostres, era Carles. Però aquell va ser un dia doncs, que segurament també ho va fer per això, em va fer feliç, no?, de pensar, doncs, bueno, l'estima incondicional. Sí, estima incondicional en una situació tan delicada, perquè, home, el títol hem dit és poètic, però és un títol que reflecteix una situació molt dura. Sí. Vostè a la presó ho explica, va passar, no sé si diu que va passar gana, va passar fred... Sobretot fred, sobretot fred. Gana un punt, però tenies... I por? Més que por, la incertesa del que vindria, no? L'angoixa de la incertesa del que vindria. Perquè, i de fet, els fets així ho han demostrat, no? Hi ha gent que va entrar en aquell moment sí. i no ha sortit encara. Sí. Per tant, la incertesa aquesta, diuen, no?, quan ets a la presó, i és ben cert, que a la presó tu només comences a tatxar els dies quan ja tens una condemna. Quan no tens condemna, el que fas és sumar dies a la presó. Sí. Un dia més, un dia més, un dia més. Perquè no saps on tens al final. Fins que no tens aquesta, doncs, que saps que t'han tocat X anys, tu pots anar restant a poder gaudir de la llibertat. Eh? I aquesta és la realitat. Sumàvem dies sense saber allò on tenia el final. Va fer amigues? Amigues no es pot dir, però sí que vam tenir relació amb diferents preses. La majoria d'elles eren noies joves, estrangeres, que per situació doncs, de duresa econòmica, de situacions doncs, de misèria, parlant clar, doncs havien fet de mules i les havien enganxat venint cap a l'estat espanyol, no? I per tant, vaja, et trobes amb uns panorames complexes, perquè sí. són persones en què hi són majoritàriament per haver estat gent pobra, que ha mirat de sortir-ne, segurament no és el bon camí, però és que, segurament no és el bon camí, però és que en una situació de desesperació jo puc entendre que hi hagin a vegades doncs, decisions que et porten a situacions com aquestes. No? I eren persones doncs, que veies que no tenien advocat, que potser la seva pròpia família no sabia ni que estava a la presó perquè ho amagava, és a dir, situacions molt dures. Meritxell, sempre diem allò que es parla molt més dels homes presos que no pas de les dones. I tant. Encara segueix sent així? Jo penso que ha revertit bastant,
però que encara tenen major pes els homes que les dones. Aquesta és una realitat. La Dolors i jo, quan érem a la presó i després, doncs, igual, vàrem, en aquest sentit, vàrem fer la nostra petita lluita, no?, de procurar que, doncs, escolta'm, el sostre de vidre que tenim les dones, sí, inclús en aquest, sí, àmbit existeix, no? I, per tant, la nostra voluntat era això, doncs, trencar-ho. Es va fer feina a través de les famílies, es va fer feina a través de l'associació, doncs, els drets civils, que les famílies estan totes involucrades i se n'ha fet molta i per això en gran mesura, doncs, s'ha revertit. I jo crec que també, doncs, alguns mitjans, alguns periodistes que, no voluntàriament, però allò que passa, que se'ns fa invisibles a les dones, sí, doncs s'hi ha anat posant remei, no? I Meritxell, ara vist en perspectiva, ha valgut la pena tots els fets d'octubre, la declaració de la DUI, o va ser un error? Mira, jo, aquest és un tema que en moltes ocasions el penses, te'l pregunten, i jo crec que per part, doncs, de lo que és la part catalana o la part que vam prendre, doncs, aquestes decisions, n'hem fet moltes autocrítiques. I jo el que trobo a faltar és l'autocrítica de l'altra banda, no? I no vull dir amb això que no n'haguem de fer o que no hi hagin coses que potser les haguéssim pogut fer diferents o que tal, però, clar, i l'autocrítica d'aquells que van venir el dia 1 d'octubre i és que es van fregir a donar cops de porra a la gent que volia votar. Clar, nosaltres, el que nosaltres vàrem pretendre i vàrem fer és facilitar el vot a les persones, a tothom, per poder escollir, doncs, el que aquest país vulgui ser. A mi em sembla que aquest fet, que de fet no està penalitzat en lloc a l'Estat espanyol, en el Codi Penal no està penalitzat, doncs que això hagi acabat amb tants anys de presó és una repressió pura i dura. I per tant, escolta'm, mirem el nostre cantó amb allò que ens hem pogut equivocar, però a mi m'agradaria sentir en alguna ocasió si es demana i si hi ha autocrítica per part de l'Estat espanyol de que han generat una situació en què, per exemple, ahir sortia publicat una enquesta que han fet, doncs, a Catalunya, però en el conjunt de l'Estat, sobre l'adhesió amb el rei, no? Clar, la diferència és important, el que passa a Catalunya en el rest de l'Estat espanyol. Potser és per alguna cosa, també. Potser és pel discurs del 3 d'octubre. Hi ha autocrítica aquí, també. Jo crec que això, jo ara em sento més amb la necessitat de demanar que hi hagi autocrítica des de l'altra banda. Per tant, si jo li dic en què s'han equivocat, en què es van equivocar vostès, no, m'ho vol contestar o no? Clar, que em puc fer d'autocrítica. En què diria que es van equivocar? Doncs, escolta'm, segurament ens va faltar parlar més clarament a la ciutadania. Aquest és un tema en el que potser nosaltres, doncs, no preveiem, segurament, tampoc li he de dir, aquesta situació tan repressiva del govern espanyol, o de... Sí, va ser el govern qui va donar aquestes instruccions, no? I de tot plegat, però jo crec que aquest era un element que, doncs, segurament, i ara hi ha hagut canvis en aquest sentit, doncs, de tractar més a la gent com a majors d'edat, podríem dir, no? I que, per tant, amb més transparència. Potser no es va dir la veritat del tot. Bueno, quan nosaltres parlàvem de que seria un referèndum com sempre, una votació com sempre, doncs teníem elements per pensar que com sempre seria molt difícil que es produís, no? I per tant, aquestes coses, doncs, bueno, jo crec que era com una clocada d'ullet, podríem dir, que ens fèiem mútuament, però que ho haguéssim pogut fer plantejar d'una forma diferent. Però insisteixo, jo he sentit i he llegit en els nostres llibres, autocrítiques. Jo no ho he sentit ni ho he llegit en cap dels membres ni del govern espanyol, ni de la policia, ni de ningú, no? De l'element també de la justícia. Què n'obtenim de portar, doncs, a 9 persones a la presó, 9 persones que en aquests moments, doncs, el que van dur a terme és un referèndum i que, al cap i a la fi, això no està penalitzat en el Codi Penal, no? Per tant, per mi forma part de l'absurd i m'agradaria sentir també aquestes veus. Meritxell, ara mirant endavant, bé, primer mirant enrere, i haig de dir que vostè durant molts anys va ser el rostre visible de l'antiga Convergència, sí, que vostè va ser una dirigent històrica de Convergència, sí, i per tant ara mirant endavant, com veu aquesta hiperfragmentació
del que era Convergència en Junts per Catalunya, PDK, Units per Avançar, la Lliga, el Partit Nacionalista... Bé, com ho veu? A mi em dol, perquè jo crec que aquella frase, no, que era sumar i no restar, sí, no ho estem duent a terme. I per tant, aquest és un tema que ho hauríem de ser capaços de fer. Jo crec que és conseqüència, insisteixo, de l'estat de xoc, segurament, que produeix doncs, una repressió tan forta com la que hem viscut i vivim, sí, però tot tornarà en el seu camí, així ho espero, i almenys sí? jo hi treballaré. De quina manera tornarà el seu camí? Bé, perquè vostè continua al PDeCAT. Jo no m'he donat de baixa del PDeCAT, però també he de dir que jo formo part de Junts, i que per tant en aquest sentit jo m'agradaria que es confluís en aquest àmbit dels Junts. O sigui, això és possible de moment, vostè forma part de Junts, però segueix militant en el PDeCAT. Sí, no m'he donat de baixa. Es donarà de baixa? M'agradaria que no fes falta, no? I que, per tant, en aquest sentit, doncs, poguéssim estar amb un sol tronc. Però això sembla molt difícil. Ara mateix sembla molt difícil anar a les eleccions amb un sol tronc i haurà d'escollir. És probable. I què escollirà? Doncs, escolti'm, jo crec que... Bueno, crec no, ja li puc manifestar, aniré a Junts. Si és que finalment no pot haver-hi una sola llista, doncs jo aniré a Junts. No a la llista, eh? Ja, no a la ja llista, no? Bueno, d'entrada no, perquè estic inhabilitada, sí, i per tant això sí, no és possible. Però tampoc hi aniria en aquests moments. Em sembla que ara és el moment d'altres persones per sí, fer política en primera línia. Però donarà el suport polític a Junts. Sí. De fet, quan es va fer el Congrés ja vaig sortir i sí, ho vaig fer, per tant, en aquest sentit sóc clara. Però llavors ha de trencar amb el PDeCAT. Bé, si se'm demana, és el que deia, que espero que no se'm demani, no? Però jo m'agradaria que això pogués ser una realitat i almenys per part meva hi treballaré. No veig el per què no pot ser d'aquesta manera. Jo deia que vostè, que és de la històrica Convergència, suposo que es fica en la pell de molts votants que havien estat de Convergència de tota la vida i alguns d'ells que poden estar una mica desorientats. Per una banda, gent que ja li va bé el trencament, la confrontació, més de Junts, i que més defensa Carles Puigdemont, i altra gent més, la gent de Convergència d'Ordre, de tota la vida, que no vol aquest trencament. No, el malestar, podríem dir, de la gent de Convergència, no és, no, jo no el veig així com tu l'expliques, no? No, perquè jo no el veig d'aquesta manera, com majoritàriament. Veu? Quan jo he parlat amb molts militants o exmilitants de Convergència, d'entrada ja no es va viure bé el passar de Convergència al PDeCAT. Yeah. I això jo ho he viscut a casa meva. El meu pare, per exemple, sí, insistia una i una altra vegada que era un error. Home, era un fundador. Era un fundador, era un dels fundadors de Convergència. I ell deia que era un error desmembrar Convergència. Ell ho manifestava, deia, escolta'm, jo no he vist mai que hi era en el moment en què passava el de la Volkswagen. Deia, quan la Volkswagen doncs, té una denúncia tan rellevant com és que han fet una trampa perquè aquells motors no recorden, recordo la precisió, sí, sí, però doncs contaminaven més del que sí, tocava i els sí, va costar una multa i tal. Escolta'm, de totes les adversitats se'n surt i, per tant, doncs no destruïm una eina que ha sigut molt positiva i que ha donat molt de sí. I malgrat jo en aquell moment m'hi discutia força, segurament tenia molta part de raó. Sí? No? I ara ho veu així, vostè? Veu que va ser un error desmembrar Convergència? Em refereixo que així com abans jo era molt ferma en una defensa, potser ara no en seria tant. No? Yeah. I el que sí veig a la gent de Convergència no és tant com si hi haguessin dos camins molt diferents, sinó, home, a vegades quan doncs, costa haver d'escollir entre uns o altres si és que tots formen part sí, del que tu penses que és la teva pròpia cosa, no? Allà on sí, tu t'has sentit còmode. I això és evident que posem a la gent en una dificultat. Per aquest motiu, a mi m'agradaria que aquest trencament no hi fos, sinó que pogués haver-hi doncs, una sola línia. Sí, sí, però li torno a dir, el trencament hi és. Ja, i fins i tot li diré, Carles Puigdemont renega de l'antiga Convergència. No li agrada, home, no li agrada que es digui els postconvergents, els neoconvergents, ho va dir clarament. Bueno, perquè... Ho diuen per fer-nos mal.
Bueno, perquè hi ha molts moments que es diu per fer mal. Això no vol dir que tu no ho vegis d'aquesta manera, però que qui ho utilitza en moltes ocasions és per fer mal, és evident. Això jo no en tinc cap dubte, també ho participo, i això no vol dir que renunciï a tota una etapa que jo crec d'èxit, d'haver fet prosperar aquest país a través de Convergència. I n'estic segura que el president Puigdemont pensa el mateix. O sigui, vostè demanaria que no renegués d'aquella etapa de Convergència. És que jo crec que ningú hi renuncia. Una altra cosa, no. Una altra cosa és que a tu se t'ataca, i és que això es detecta quan se't diu amb tota una intencionalitat. I llavors no és així. Sí, però quan es va voler precisament, amb tota l'etapa de la corrupció de Convergència, es va voler allunyar-se de tot allò i crear un partit nou. Perquè no, jo no ho veig d'aquesta manera. No? Es va voler fer un partit nou en el sentit de que dèiem, escolta'm, Convergència no havia estat un partit independentista, ha canviat el país, l'hem ajudat nosaltres també a que hi hagués aquesta situació diferent, ens trobem en un marc diferent i ens sembla que el més honest és formar doncs, un partit en el qual doncs, puguem fer aquesta suma que abans deia a través d'una formació nova. Jo vostè quan es va fer independentista? Jo crec que des del dia que tinc ús de raó de l'àmbit polític, jo sóc independentista. Sí. Quan no hi havia estelades, a casa això ho expliquem, no? Quan no hi havia estelades perquè no se'n fabricaven, no s'imprimien en l'àmbit del teixit, d'acord, la meva àvia li vam fer cosir una estelada, la meva germana i jo, una estelada que va ser doncs, cosida per l'àvia, que per cert ara la té un germà, el més jovenet, en el qual doncs nosaltres necessitàvem reivindicar doncs, la possibilitat d'un país independent. No? I per tant, una cosa és que en un moment determinat veiéssim que l'eina per avançar en aquest àmbit no era reclamar en aquell moment la independència. Jo crec que estem en un moment sociològicament també diferent a la dels anys 80 i per tant, en aquest sentit, doncs jo crec que ara es pot expressar amb tota Meritxell, amb tota la força. I vostè està amb la confrontació amb l'Estat? Creu que és una bona manera de continuar la relació amb l'Estat? Diàleg o confrontació? Vostè, mire, on estaria? Saps què passa? Que tots estaríem pel diàleg, però el diàleg no hi és. Jo crec que ser-hi i voler-lo i voler avançar respecte al diàleg també hi érem abans de l'1 d'octubre. I aquesta és una realitat. El que passa és que no se'ns han assegut mai a l'altre cantó de la taula. I la realitat també és que per exemple, doncs allò que passa a l'Estat espanyol, a Europa no passa. Per què no hi ha ningú a la presó de les persones que van optar per sortir de l'Estat? Per què doncs, el president Carles Puigdemont no és a la presó ni a Bèlgica, ni a Alemanya, ni a Escòcia, a Anglaterra, bueno, a la Gran Bretanya, la Clara Ponsatí, etc. Per què el president Puigdemont pot anar a la Catalunya Nord, pot estar a Perpinyà i no el posen a la presó i si canvia doncs, de cantó de la frontera, estant a la mateixa Unió Europea, doncs hi aniria a la presó. O sigui, el que aquí ens trobem és una realitat que a mi em sembla que és més complexa que o diàleg o confrontació. Aquí hi ha una situació en el que també ens hem de poder dir les coses pel seu nom i en aquests moments tots, insisteixo, penso que volem el diàleg, però el diàleg per ser-hi de veritat cal que l'altra banda també el vulgui. Aquí era on jo deia que fa falta. I vostè ara no veu una actitud de diàleg per part del govern socialista amb la tramitació dels indults, amb la reforma del Codi Penal... La tramitació de l'indult és obligatòria. Amb la taula de diàleg... La tramitació de l'indult és obligatòria. Per tant, no hem d'agrair res a dia d'avui. No hem d'agrair res. Vostè no ho veu com una estratègia política per part de Pedro Sánchez? Aquest és un element en què ell l'ha de tramitar, sí o sí. Per tant, què hi ha? És que alguns l'han volgut vestir de ui, quiere dar la libertad a los independentistas i d'altres no. Escolti'm, aquest és un tràmit que s'ha de fer. És que s'ha de fer. Li agradi o no li agradi, aquest govern o el que sigui. Els indults tots es tramiten. Per tant, aquest també. Respecte a la taula de diàleg, siguem honestos, em dol, però a dia d'avui ha donat poc de sí. Què ha donat de sí? I per tant, escolti... I la reforma del delicte? De sedició?
Aquest és un element que l'ha impulsat doncs, tota la gent dels comuns, concretament el Jaume Asens, jo crec que ha fet una feina doncs, a valorar, que li agraeixo, no he pogut parlar-ho amb ell, però doncs, avui aquí públicament ho vull dir, en el que respondria a una lògica, no? Respondria a aquesta lògica europea de que no es veu sedició allà on d'altres en veuen, que aquest és un àmbit en el qual doncs, tothom ho diu que és arcaic i inexistent, no? Sí, sí, sí. No, per tant, si li agraeix a Jaume Asens aquest esforç que està fent, Jaume Asens forma part, diríem, Podemos, del govern de Pedro Sánchez. No li vull fer dir que el govern de Pedro Sánchez està fent esforços. Si hem d'agrair com a govern, ho agrairem. A dia d'avui està en tràmit parlamentari, veiem com acaba, i si ho he d'agrair, cregui'm, no em cauran les anells per fer-ho, perquè la voluntat és que aquest estat s'assembli, com a mínim, al màxim, a una democràcia homologable a Europa. Meritxell Borràs no està en primera fila política, però la veig molt en forma, eh? Bueno, és que... En té ganes, eh? No és que en tingui ganes, però jo crec que jo he estat vivint tot això des de molt joveneta, sense ser política, a casa. Ho he viscut a la joventut nacionalista, ho he viscut personalment. I tornarà o no? No hi tinc el càlcul aquí, de cap manera, però mai es pot dir d'aquesta aigua no em veuré. No perquè, insisteixo, no és perquè vulgui fer el pas i mira, ja ho he dit, no, penso que no ho faré, però la vida no saps mai què et depara, no? I per tant, en aquest sentit, escolta'm, d'entrada no, segur, però la sortida ja ho veurem. Meritxell Borràs, molt bé, moltes gràcies per acompanyar-nos, que tingui bon dia. Moltes gràcies.